Al meu grup investiguem les alteracions genètiques dels tumors hematològics. Aquests tumors, o linfomes B, poden presentar-se de manera molt heterogènia. Hi ha alguns pacients que són troballes casuals, són asimptomàtics, no necessiten tractament, mentre que d'altres pacients necessiten uns tractaments molt intensius amb combinacions de diferents fàrmacs. I el que estem interessades en trobar al nostre grup és en saber per què els tumors indolents es transformen en aquestes variants agressives. Obstacles n'hi ha molts, no us enganyaré, però tots són superables. I tant homes com dones, el principal obstacle que tenim és a l'inici de la nostra carrera investigadora com a grup independent. El problema principalment és econòmic. Hi ha falta de recursos, tant per experiments com per trobar el personal. A més, aquest període tan crític, que és quan comences a formar el teu grup, en les dones gairebé sempre coincideix en quan has de tenir fills. Quan biològicament és quan tens fills. I tens la sensació que no arribes a tot, no vols renunciar ni a gaudir de la maternitat, no vols renunciar i perdre oportunitats científiques, que et sembla que les has d'aprofitar en aquell moment, però al final totes ens en sortim. Com a consell, els diria que si ja han tingut aquesta idea, ja tenen aquesta llavor d'investigar, que tirin endavant. La ciència no és vocacional, si no la tens no pots obligar ningú perquè no funcionarà. Llavors, si ja heu pensat que voleu investigar alguna cosa, tireu endavant, seguiu aquest instint, busqueu un tema que us apassioni o una àrea més àmplia, busqueu un grup petit o gran, les dues tenen avantatges i inconvenients. I després també us aconsellaria que, com que investigar és una tasca no individual, és de grup, que escolteu molt a la gent, que feu cas dels vostres col·legues, que escolteu els vostres mentors, mentores, que us associeu amb altres grups, que tingueu molts col·laboradors, que formeu part de grups col·laboratius, que viatgeu a l'estranger per congressos, per estades formatives i que gaudiu del camí dia a dia i pas a pas.